Bona tarda. Doncs això, aquest vespre hi ha hagut la final de la Super Bowl. Als Estats Units això és tot un esport de masses, però aquí a Catalunya la situació és molt diferent. Hi ha tan sols uns 18 equips, l'esport va creixent a Catalunya, però continua estant en un nombre molt més reduït de jugadors que la resta d'esports més habituals aquí al nostre país. Però a Bigues i Riells del Fai, que és curiós això, perquè a Bigues i Riells del Fai, precisament, que ja és un municipi petit, i teniu passió per aquest esport. Sou en Rubén Fernández, ets entrenador dels Scorpions, i el José Rosa, que és jugador dels Scorpions. Ostres, per què de tots els esports que podíeu començar a jugar decidiu precisament el futbol americà, que ara explicarem, perquè ho feu en la modalitat flag, concretament. Sí, és la modalitat flag, que és la modalitat de futbol americà sense contacte, i bueno, jo el vaig conèixer de casualitat. Abans de ser Scorpions n'hi havia un altre equip d'aquí de Bigues i bueno, un pare li va dir al meu fill, a l'Eric, que ara vindrà, que s'apuntés, que vingués a provar, i va provar i bueno, li va enganxar i fins avui. I bueno, s'han ficat jo, la meva dona, el seu germà també, i bueno, i anem ampliant l'equip. Mentrestant, aquí en imatges, ho veieu, comença just ara l'entrenament d'algun d'aquests Scorpions d'aquí de Bigues i Riells, i els tenim preparats amb aquestes banderoles que porten agafades a la cintura, que són precisament aquestes flags, oi, José? Sí, és en comptes de placar amb aquest flag, quan t'ho treuen és com si t'haguessin placat, evitant el contacte. Clar, això és la modalitat aquesta, que perquè ens entenguem és com un futbol americà, és exactament futbol americà, la modalitat és sense contacte, oi? Sí, també s'ha de dir que el camp no té les mateixes mides, seria la meitat d'un camp normal, però també n'hi ha menys jugadors al terreny en cada jugada, en cada drive, que li anomenen. Van fent l'escalfament, els jugadors dels Scorpions per aquí al voltant mentre parlem. Rubén, el flag aquí a Catalunya es practica més que el futbol americà en la seva modalitat més convencional? Com va això? Bueno, jo diria que el 50%. O sigui, n'hi ha equips de contacte, n'hi ha molts equips de contacte a Catalunya. Hi ha equips històrics com els Pioners, l'Hospitalet, els Búfals, els Dracs de Badalona, que estan a molt alt nivell. I també porten la seva modalitat de flag, o sigui, a part del contacte, fan flag també. Doncs, mentrestant, continua aquest entrenament, de fet, a veure si la càmera ens pot enfocar cap allà, i veiem com comencen a moure ja, comencen l'escalfament. Això en un camp de futbol, recordem-ho, en una localitat petita, com és Bigues i Riells del Fai. Tenim aquí un dels jugadors d'aquest Bigues i Riells Scorpions, és l'Eric Fernández. Eric, per què vas començar a practicar aquest flag, aquest futbol americà? Doncs tot va començar una tarda al parc de sota de la meva casa, que un nen va agafar una pilota d'aquestes, vaig començar a jugar amb ell, em va agradar, em va dir que aquí al poble hi havia aquest esport, i doncs vaig venir a provar i fins ara, o sigui, em va agradar i aquí estic. Clar, el futbol americà, nosaltres estem com molt acostumats a veure-ho per la televisió, no a les sèries, a les pel·lícules. No sé si és igual aquí a Bigues i Riells com és en una universitat dels Estats Units. Això, el futbol americà, és diferent, no? Joder, això, o sigui, les pel·lícules és una altra història. Això, no... Aquí, o sigui, aquí no ens paguen tampoc per jugar, saps? I, bueno... Res més, o sigui, les pel·lícules són les pel·lícules, la vida real és la vida real. Doncs està clar que és diferent. Moltíssimes gràcies, Eric Fernández. Ell és jugador dels Scorpions. Aquest flag, aquest futbol americà, que aquí continua sent una pràctica que encara practiquen molts pocs, però que els darrers anys ens diuen des de la Federació de Futbol Americà que està creixent moltíssim.